Aquest cap de setmana es tanca el clam amb un dels tres grans temes que han escollit per l'edició del 2007, l'explotació infantil, i amb una pel·lícula excepcional sobre el poder de les sectes, Jesus Camp. A l'equador del certamen, van parlar amb els organitzadors del festival. Festival Internacional de Cinema Solidari de Navarcles. La solidaritat es consolida. Fa un parell de caps de setmana va començar el CLAM, el Festival de Cinema Solidari de Navarcles. Amb aquestes són ja quatre edicions reunint el bo i millor del cinema compromès. Tres caps de setmana amb un objectiu molt clar, fer-nos veure el món amb uns altres ulls. Josep Maria Carrillo, president del festival, ens explica els diferents significats d'aquesta consolidació. Quart Festival Internacional de Cinema Solidari de Navarcles. Estem a la quarta edició, que per nosaltres ja és un camí cap a la consolidació, i per tant el lema que hem buscat ha sigut aquest de volem continuar creixent, que en certa manera seria reflectir exactament aquesta consolidació. Per què volem continuar creixent? Volem continuar creixent amb qualitat cinematogràfica, volem continuar creixent amb nombre d'espectadors, volem continuar creixent amb un arrelament més gran en el territori, arribar més lluny, arreu, i volem continuar creixent amb la línia i la filosofia del que és el nostre festival de despertar i ajudar a reflexionar sobre els problemes que el nostre món global i la nostra societat té plantejats. Aquests una mica serien els trets per què volem continuar creixent. Tres caps de setmana. 27 curtmetratges a concurs. 28. Des de la seva creació, el CLAM ha estat estructurat d'una manera diferent a la resta de festivals. El Cinema Solidari de Navarcles es projecta durant tres caps de setmana consecutius, amb tres temàtiques distintes, sobre les que pivoten tant els films com les activitats complementàries. El primer cap de setmana el tema va ser Poders a l'ombra. El segon debatia sobre un dels fets que mou més diners i hipocresia arreu del món. Esport, oci, negoci i espectacle. I encara tenim l'oportunitat de reflexionar sobre el tema plantejat per aquest cap de setmana, l'explotació infantil. La pregunta que ens ve al cap és: es busquen primer les pel·lícules i es tria el tema en funció d'elles, o es comença la recerca de films després d'escollir la temàtica? El que ja voldríem és que fossin els mateixos productors o distribuïdors que ens les enviessin, però encara això no és així. Jo diria que això encara tardarem uns anys a que pugui ser així. És un dels objectius del festival, que alguns productors facin determinades pel·lícules i diguin pensem que el CLAM tenen de passar, però això en aquests moments no és així. En aquests moments, des dels nostres coneixements cinematogràfics i de la comissió que hi ha encarregada de la programació, que som quatre persones, doncs clar, mirem, hi ha cinèfils, hi ha més aficionats, vull dir, jo m'hi dedico una mica més professional, doncs clar, doncs intentem trobar les que hi ha al mercat, les que hi ha estrenades o pendents d'estrena, i algunes que potser no s'arribaran a estrenar mai. Hi hem passat pel·lícules al festival que després no s'han estrenat al món comercial. I així, però una mica la recerca aquesta ja comença del moment que ja tenim els temes, que això ho solem fer a l'estiu, per exemple, l'estiu d'aquest any ja pensarem en els temes de l'any que ve, llavors ja hi ha un període d'anar mirant i aquí i allà, i llavors una cosa és el que tu vols i l'altra el que pots fer. De la programació del CLAM d'aquest any destaquen tres pel·lícules inèdites a l'estat espanyol, petites joies que difícilment es podran veure fora del festival. En Jesús ens fa la seva llista d'imprescindibles. Quan a preestrenes absolutes o primícies absolutes a l'estat espanyol en tenim tres, que són una pel·lícula argentina que es diu Agua i parla sobre el tema de l'esport, una pel·lícula visualment meravellosa, jo crec que impactarà molta gent. I després tenim també una pel·lícula, una coproducció entre el Regne Unit i els Estats Units, que és Fast Food Nation, on coneixerem una mica tot aquest món del menjar ràpid americà, tot el que hi ha darrere, no? Tots els interessos ocults que hi ha darrere. I per acabar, una altra estrena absoluta és el dia de la clausura, que tenim una pel·lícula mexicana, Voces Inocentes, sobre la guerra del Salvador als anys 80, que està dirigida per Luis Mandoki, que és una mica el precursor de tota aquesta majoria de directors mexicans que estan en aquests moments que tenen molta rellevància, no? Aquests tres títols destacats des de la direcció del festival es complementen amb més llargmetratges, curtmetratges i activitats paral·leles. La graella del CLAM aprofita l'excusa del cinema per preparar un programa molt divers i complet. Hi
Hi ha un parell de documentals que em semblen absolutament excepcionals, com són el documental americà Jesus Camp, on veurem com es manipula la mentalitat d'una sèrie de nens molt petits per la via de la religió. Aquest documental va competir a l'Òscar aquest any, tot i que va guanyar el documental de l'Al Gore. I també, potser el documental més impressionant de tot el festival, és una producció finlandesa que es diu Els tres espais de la melancolia, on veurem com s'aborda una temàtica que gairebé al cine no hem pogut veure fins ara, com és la guerra de Txetxènia. Com podeu veure, el CLAM és un festival solidari en el fons i també en la forma. Dins la seva programació hi ha conferències, taules rodones, el Premi Pere Casal d'Àliga i sessions escolars. La consolidació del festival ha vingut acompanyada d'un augment de les activitats complementàries. Hi ha lo de la xerrada que fem els divendres, abans de la pel·lícula, que diguem que és l'acte central de la temàtica que fem, que sempre intentem que sigui una persona entesa i que normalment no vindria al nostre poble, doncs per aquest dia vingui. Llavors és un pack que va la xerrada més la pel·lícula el divendres. Llavors també ens agrada fer un parell dels temes dels que fem, doncs fer xerrades en el qual puguin participar gent de Navarcles o de la comarca, més de fora, però també no oblidar que la solidaritat també comença per casa nostra. Llavors, per tant, a vegades anem a buscar una persona molt mediàtica de fora de casa i ens oblidem que també en tenim a casa. El CLAM es converteix en una porta oberta a la denúncia. El cinema documental, diuen, està de moda. I també el cinema denúncia, que va viure una època molt potent durant els anys 70, reflectint els canvis socials, l'oposició a la guerra del Vietnam i l'alerta de la creixent pobresa al món. Ara, en ple segle XXI, les diferències entre rics i pobres són encara més grans i, com si fos un cicle, una altra execrable guerra, la d'Iraq, ha despertat molts cineastes que utilitzen les seves càmeres com un megàfon. En certa manera, el cinema social està una mica de moda, per dir-ho així, no? Als anys 70, com tu deies, doncs, sobretot el cinema americà, també l'europeu, estaven molt polititzats. Però ara es parla més de tota una sèrie de situacions que hi ha de desigualtat al món. I, en concret, doncs, el tema de l'Àfrica últimament doncs, està donant moltes pel·lícules, no? Probablement és el continent més sacrificat en aquest tema i el cinema s'ha centrat bastant en aquest continent. També en d'altres, però les problemàtiques socials s'estan abordant de manera generalitzada en aquests moments en el cinema, inclús les grans superproduccions americanes. Ara es celebrarà un nou festival de cinema solidari a Madrid, que tindrà un gran suport institucional i molt ressò mediàtic, però el CLAM va ser el primer. I tot i que aquí no es tracta de fer cap cursa ni de vencedors o vençuts, nosaltres ens quedem amb l'esforç i capacitat d'exposició dels seus organitzadors i de l'acollida que ha aconseguit entre un públic fidel, un públic solidari.